En el PSC creemos que la Generalitat, lògicament, tiene que gestionar l'aeroport del Prat. Oi, Montilla? Oi. Pues el PSOE cree que no es el momento. ¿Verdad, Montilla? Verdad. Pues al menos la gestión compartida. ¿Es això, Montilla? És això. No, no és això, perquè el PP no es va saltar a la yugular. ¿A que sí, Montilla? ¿A que sí? Escolta, necesitamos un acuerdo. Montilla, decideix-te, m'estàs atabalant. Fas lo que puc, ¿vale? Tranquilos. Tengo una propuesta para que podáis participar activamente en la gestión del aeropuerto. Muy activamente. El Prat anuncia la sortida del vol d'Iberia i ve, lògicament, ja que és Iberia i ve, 345 un viatge amb destinació per la Mallorca. Passatgers, un viatge. Embarquin per la porta. Un viatge. 31, 32, no. Gràcies, Maria Teresa. El govern, en aquest aspecte, pot tenir una opinió determinada, formada per la diversitat de punts de vista, que són la seva pròpia essència. En qualsevol cas, sense perjudici del que s'hagi pogut dir, així doncs, gràcies per tot. Tallem, és bona! Molt bé, conseller, perfecte. Hola, com estàs? Ho han fet molt bé, molt bé. Ho han fet de conya, com si fossin la mateixa persona, eh? Ah, mira. Que bé trobar-te, com estàs? Hola, Artur. En Mas. Estàs molt bé. José Luis, no haces aquí. És el que paga los incendios del president, tu. No sé, no sé si hasta defendió nuestro pacto del estatut. Claro, és el puyol del govern. Menys elogis, compte que quan un adversari t'elogia és molt mal senyal. Home, això d'adversaris potser és una paraula massa gruixuda, no? I més ara que hem d'unir-nos per defensar l'Estatut, no? Mira, ja que ho dius, potser que ho facis. Posem-s'hi. Ho necessitarem tots plegats. Eso, eso. Y en octubre, elecciones anticipadas, pactáis los dos y mandáis los de Esquerra a tomar viento. Este es mi José, este es mi José. Això és un rumor, eh? Ho he sentit a dir. Vostès pactarien amb Convergència, ara? Deixa'm a mi. Qualsevol especulació en aquest sentit és una temeritat que no condueix enlloc, encara que sabem que és inevitable que la política té aquestes coses. Però el govern ha de seguir la seva via... En aquest supòsit. Exacte. Perfecte. Ho fas molt bé. Escolta, mira, saps què? Què? Jo dono el meu mòbil, queda-te'l i queda-t'ho a fer de portaveu uns dies, que jo em vaig a Girona a descansar i a desconnectar. Em vaig. Apa, jo l'acompanyo. Ostres. El pin.